Sí, és mi idea, senyora Català. La seva cançó del verano ja mos la sabem, l'han dit a vostès avui per activa i per passiva. I li dic una cosa, és que ni Angelina Jolie ni Llet. Així es veu l'apurada que vostè està per a recórrer el tema del viatge de la senyora vicepresidenta. Mire, que me fa molta llastimeta, senyora Català, que me fa molta llastimeta. Que la senyora Oltra estaria encantada de poder informar sobre la seva agenda i els viatges que realitza. Llàstima, llàstima que el Partit Popular no li doni la real gana de convocar la Comissió d'Europa, de la qual vostès ara són responsables, ni tan sols per a triar la nova presidència. Si és que són vostès com el perro de l'hortelano, que ni come ni deja comer, senyora Català, però per si no ho sap o ho vol amagar, o no ho recalca, l'agenda de la senyora Oltra és pública, senyora Català, és pública. I la mesa d'aquestes Corts avisada en temps i forma d'este viatge. Però, clar, com van vostès a saber això? Com van vostès a saber això si és que resulta que la senyora Català el que ha fet ha sigut viatjar per visitar projectes de cooperació internacional finançats amb fons de la Generalitat Valenciana. Abans, si volíem visitar els projectes de cooperació que es finançaven amb diners públics, ens teníem que remetre al patrimoni particular del senyor Blasco, senyors, que es lucrava amb els diners de la FAM. Les compareixences, senyora Català, són odioses. Pel seu bé i pel del seu partit, deuria evitar-les ja que no surten vostès massa ben parats. 3 de març, senyora Català, 3 de març se li contesta al síndic. Informes, documents, abans de pujar així vostè a dir tot allò que he dit, perquè de veritat, li ho he dit abans, vostès no són de fiar. Com van a ser de fiar? Si tenen tots els seus amics i els seus padrins en la presó, com van a ser vostès de fiar? I clar, així se necessitava adaptar una llei, senyora, una llei. Vostè diu que oiga, que la hi viene hecha, que l'adapten i tal. Se necessitava adaptar aquesta llei, perquè vostès ni comptaren els ajuntaments, ni comptaren amb els menors, ni comptaren mai amb els consells de participació, ni comptaren mai amb els consells dels menors, que s'està fent. I per últim, senyora Català, xicoteta o soc en estatura, senyora Català, però tinc vergonya, la que vostè me dona. Moltíssimes gràcies.